El programa de comunalitats, no, que està a 26 nuclis a Catalunya, és molt singular, no? Perquè no es tracta de fer botiga, no es tracta d'arreglar carrers, no es tracta d'arreglar locals, no? Es tracta de treballar sobre l'intangible, que és el compromís ciutadà per resoldre problemes, no? que t'afecten individualment de forma col·lectiva sense que passi necessàriament per la mercantilització. No? I això necessita el compromís de la gent. Crec que un dels reptes principals, i que no podem no mirar-lo, és el repte d'arribar a aquella gent a qui no arribem normalment. La comunalitat de Cardedeu ha de ser un espai on s'organitzi gent, veïnes i persones que no s'organitzen, que potser no estan organitzades a priori. Superar la barrera d'entre les que ja ho fan i aquelles que encara no ho fan. Deixem de ser les de sempre. Crec que si es fa la feina ben feta, el que pot suposar que hi hagi hagut una comunalitat de Cardedeu és donar-li, insuflar una força i una potència, no només de recursos econòmics, sinó de noves idees per participar d'una xarxa a una existència prèvia que ja hi havia. Pues la comunitat aquesta és demostrar com temes, no, necessitats ciutadanes que estan pensades normalment només de la lògica econòmica, des de la lògica de solidaritat, no, i del compromís ciutadà, es poden assolir. I per això és molt important que hi hagi els veïns. Aquests veïns són els que tenen locals buits, són els que tenen pisos, poden posar en disposició d'altre veïnatge, no, que es necessita. Són veïns que compren i que poden decidir comprar aquí, a una botiga local, o poden decidir comprar a un altre lloc, no? I per tant, treballar el compromís dels veïns és la millor manera de transformar la societat.